Moltes gràcies, senyora presidenta. Bon dia per la vesprada, senyories. Senyors del PP, presenten vostès així l'única proposta que presenten sobre que va dirigida al sector primari i dir-los primerament que ja existeix un pla de vigilància de fitosanitaris per a detectar i monitoritzar plagues. Dir-li, senyor Barrachina, que el cotonet de les valls del qual vostè tant parla va ser descobert l'any 2009 i no va ser fins l'any 2016 que es va posar en marxa el pla de lluita que ha suposat posar a l'abast de l'agricultura valenciana tant les feromones com els parasitoides. I mira, jo també sé mostrar paperets, així n'hi ha. Una notícia de l'any 2010 en què les associacions d'agricultors li demanen a la Generalitat que actue. Vostès no van fer res. I no van fer res. No van fer res en aquell moment pel sector primari perquè no han fet vostès mai res pel sector primari, però és que ara tampoc, i com a mostra un botó, és que venen vostès així en la proposta de resolució i no diuen res del sector primari, l'únic que diuen és això, que bueno, lo de la plaga del cotonet està molt bé, però realment és una miquiua, és fum de canyar o el xocolata del lloro al costat de lo que està passant en el sector primari valencià, que és que no els interessa a vostès l'agricultura, la ramaderia, la pesca. Pues pareix que siga així, però clar, si realment els interessa el sector primari, entendrien que el principal problema del sector primari que tenim així és de preus. N'hi ha un problema de preus brutal, però vostès així de problemes de preus no venen a parlar, perquè evidentment parlar de preus els suposaria a vostès un problema de classe brutal, perquè s'haurien d'enfrontar vostès amb els responsables de la gran distribució i el que és més fort encara, s'haurien d'enfrontar vostès amb vostès mateixa, amb el Partit Popular, amb el Partit Nacionalista de Sud-àfrica que va donar entrada així als productes de fora de Sud-àfrica, de Vietnam, de Sud-amèrica, de Turquia. Vostès, els grans defensors dels tractats internacionals, són els que ara no... Però jo també ho entenc, que a vostè li és complicat vindre així a parlar d'agricultura quan per al seu partit l'agricultura valenciana ha sigut una moneda de canvi perquè les empreses de l'IBEX 35 pogueren anar a invertir en certs països del món. Però clar, ve vostè així a parlar-nos de l'AVE. Pues jo trobo que està molt bé parlar d'infraestructures, però no haurien vostès de posar el tema de les infraestructures quan haurien de parlar d'agricultura. Suposa que la gent, els agricultors, la gent de la ramaderia i de la pesca, els interessa a vostè que quan toca parlar del seu tema, parla del seu tema i no vinga així a parlar de l'AVE. A mi realment em pareix una miqueta ofensiu. Sobre temes d'aigua, bé, doncs pensa que venem també a marejar la perdiu perquè està, és públic i notori que aquest govern defensa el trasbassament Tajo Segura, que va i anirà als tribunals a defensar tot el que faça falta en aquest trasbassament, informar-los també en temes d'aigua, que s'està elaborant un pla director de sanejament d'aigües, per el que diuen en la seva PDR, i també sobre el Banc Nacional d'Aigües que vostès proposen, no sé, hauríem de donar més informació perquè ens farem una idea. Oficialment la Generalitat no té res a dir perquè no és la seva competència, però bueno, a nivell personal em pareix un xiste més que una altra cosa que proposen vostès un Banc Nacional d'Aigües. No sé si volen fer una gran bassa allà a Madrid, donar-los allà a Madrid la clau de la seta i que vagin repartint aigua on ells vulguin. No ho sé, em pareix prou. Sobre transició ecològica, diuen vostès algunes coses interessants sobre transició ecològica, és curiós, vostès, i sobre energies renovables, vostès, que van ser els que van bloquejar les energies renovables al govern de Madrid, el partit de l'impuesto al sol i el partit que es va postrar davant del lobby energètic. Encara n'hi ha molta gent que quan paga la factura se'n recorda del senyor Soria. I però sap què passa? Que moltes de les coses que diuen són interessants, però segurament mos faria falta més finançament per a poder tirar-les endavant. Mos faria falta, evidentment, també més personal, tot el personal que vostès van retallar de la conselleria. I sobretot, mos faria falta més finançament. Ja sé que és difícil per al Partit Nacionalista de Madrid, com vostès, allò de que Madrid és Espanya i Espanya és Madrid, ja sé que és difícil per al Partit Nacionalista de Madrid vindre a demanar més finançament, però bueno, la nostra feina és demanar-li-ho. Per acabar, bueno, sobre gestió forestal, diuen algunes coses interessants. Vostès aposten per
dir-los que aquesta conselleria realment aposta i ha pujat la gestió forestal, vostès apostaven pel càrtel del foc del senyor Castellanos i la valorització energètica de residus, simplement dir-li que jo em postre als seus peus, m'engenolle, i sí, com a valoració energètica de residus, vostès són els millors. Ningú com vostès va fer or de la basura. Si no és que ho pregunten allà a la Vega Baja. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president. Bé, és curiós, jo li dic a vostè que ha presentat molt poc sobre temes d'agricultura i ve vostè a la rèplica a parlar-me de lo mateix que m'havia dit al principi. Ha repetit, crec que pràcticament les mateixes paraules. I és una llàstima perquè la veritat és que haurem pogut parlar d'agricultura, sí, dels problemes que tenen els agricultors. Ja veig que a vostè no els interessa molt. Ja dic, ha parlat de l'ADE en la mateixa proposta de resolució. Parlàvem dels malvats ocupes, que són, ara mateix resulta que són el gran problema que té Espanya, els malvats ocupes. I parlàvem vostès del corredor mediterrani, de l'ADE, de qüestions de vivenda. No sé si és un error que realment en la PDR està, havíem enclavat tots aquests temes i que només n'hi hagi un punt realment on parlen d'agricultura. Però, bueno, la veritat és que ho tenen vostès difícil. Vostè diu que els agricultors van eixir al carrer amb una pancarta que dia basta d'enganyos. Però, clar, ja els ho vaig aclarir jo, sí, el de basta d'enganyos, evidentment els agricultors demanen els diners i les ajudes que els pertoquen. Però ahir no estaven demanant això. El que estaven demanant és que no volien ser moneda de canvi d'altres negocis, d'altres sectors que estan anant a altres països i la moneda de canvi és que així mos inunden en productes de baixa qualitat i fets amb jornals de misèria i també mos inunden, evidentment, de lo que estava parlant vostè, del cotonet de les valls, que ja li ho vaig dir l'altre dia, que també es diu cotonet de Sud-àfrica. Vostè, que és el Partit Nacionalista de Sud-àfrica, ho hauríem de saber millor que ningú. Clar, que a lo millor fa 20 anys o fa 15 anys era més difícil saber aquestes coses, però ara ja sabem que no paren d'inundar-nos i que les plagues, les epidèmies que estan venint d'altres països s'han de tallar d'alguna manera. Això al Partit Popular no els interessa mai quan han governat i que demostra un botó, la intervenció que ha fet vostè així, que demostra un desconeixement absolut de com està l'agricultura valenciana. O això o és que vostè no pot arribar a més perquè el seu partit no ho deixa. Moltes gràcies, senyoria.